En nom de la comissió promotora d'aquesta consulta popular, formada per sindicats, comissions obreres, UGT, les entitats veïnals, Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, CONFAP, el moviment laic i progressista i les entitats estudiantils AEP i AGEC, hem presentat una demanda atenent-nos a la llei de consultes populars aprovada pel Parlament de Catalunya perquè es tingui en consideració la següent pregunta. Creu que l'acció de govern hauria de donar prioritat a la salut, l'educació i els serveis socials per garantir aquests drets bàsics i complir amb l'Estatut? Nosaltres considerem aquesta pregunta ara hauria de ser atesa per la mesa del Parlament i a partir d'aquí iniciar un procés de recollida de signatures, tal com estipula el que és la llei de consultes. Se'ns demana un 3% de la població, que és aproximadament 220.000 signatures, perquè pugui realitzar-se aquesta consulta popular. Seria el primer cop en la història de la democràcia a Catalunya que es tira endavant una iniciativa d'aquest tipus. Nosaltres considerem que és important defensar aquest tipus de participació ciutadana, considerem que és important que el poble pugui expressar la seva opinió en un context de crisi, en un context de retallades, en els quals els programes dels partits polítics que es van votar i que estan en el govern no incluïen les retallades que s'estan produint, i nosaltres considerem que el poble s'ha expressat en manifestacions, s'ha expressat al carrer, però ara és hora que s'expressi també amb les urnes, que s'expressi també decidint amb una consulta popular si s'ha de seguir pel camí de la retallada, si s'ha de seguir pel camí de l'austeritat, o bé hi ha una altra possibilitat, que és prioritzar els serveis públics, que és prioritzar els serveis socials. Nosaltres considerem que hi ha suficient gruix social, suficient preocupació social per recollir aquestes signatures. També creiem que és important, perquè és una tasca pedagògica, és la possibilitat d'explicar a la societat civil que hi ha altres possibilitats, que les polítiques d'austeritat ens condueixen a un camí sense sortida i que hi ha altres maneres possibles de combatre la crisi i hi ha altres sortides a la crisi que estem vivint. Nosaltres considerem que el fet de recollir 220.000 signatures a Catalunya és una suficient mostra de força perquè el ple del Parlament, perquè el govern de l'Estat espanyol tingui en consideració aquest fet. Si es desatén aquesta demanda ciutadana, havent-se fet tot aquest esforç, nosaltres considerem que seria un greu error per part de la classe política i una manca de consideració respecte als anhels de la ciutadania.